Us volem parlar de les últimes hores del maqui Ramon Vila, cap de vila, cara cremada, abans no fos abatut per la Guàrdia Civil el 7 d'agost de 1963 a la Creu del Perelló de Castellnou de Bages. Una vida de pel·lícula que recull ara el documental Els últims passos de Ramon Vila, cap de vila. Precisament allà, a Castellnou de Bages, amb el director del documental i també amb l'alcalde del municipi, hi ha la Laia Cererols. Laia, bona tarda. El documental s'emetrà diumenge 17, però què ens en pots avançar, tu? Bona tarda, Jèssica. Doncs sí, som a Castellnou de Bages. De fet, aquí al costat hi ha la tomba, el lloc on hi ha enterrat Ramon Vila, cap de vila. Avui volem parlar d'aquest documental que podrem veure el dia 17 d'abril i ho fem amb l'alcalde de Castellnou de Bages, Domènec Òrrit. Bona tarda. Bona tarda. Com sorgeix la idea de crear aquest documental? És una responsabilitat des del poder públic fer un reconeixement als lluitadors antifranquistes i en el cas de Ramon Vila, que és el darrer maqui en actiu català, mort el 7 d'agost del 63, que cau en una emboscada de la Guàrdia Civil a la Creu del Perelló, terme de Castellnou, i que és enterrat aquí a Castellnou, aquí al cementiri, aquí a l'indret on som ara. El fet de que tinguem aquesta petjada històrica i sobretot d'un fet com la guerrilla, els guerrillers antifeixistes, en aquest cas d'origen llibertari, gent de la CNT, gent que són els aquests guerrillers totalment desconeguts per la majoria de la població, ens fa intentar recuperar la seva vida i fer-ho a través dels testimonis que queden en un inici dels testimonis que van viure la seva mort i també dels testimonis que van viure l'exhumació, exhumació feta a finals dels 90, i la voluntat és aquesta, és a dir, que els testimonis que encara queden vius, poder-los, anar-los a veure i fer-ne un petit... En principi, no era, la idea no era fer un documental, sinó tindre una gravació del seu testimoni. Domènec, gràcies per explicar-nos com sorgeix aquesta idea i el que volem fer també és parlar amb l'Oriol II, qui ha donat forma a aquest documental. Oriol, bona tarda. Bona tarda. Com va ser el moment en què reps l'encàrrec i t'has de posar a treballar per fer aquest documental? Doncs primer és un goig, perquè sempre m'ha interessat bastant la vida dels maquis i llavors és doncs, una passió i un plaer poder entrar, no?, en contacte amb la gent del territori que havia estat en contacte justament amb la mort del Ramon indirectament perquè van trobar el cadàver aquí i em van haver de fer gestió. Com és el moment d'intentar doncs, anar donant aquesta forma amb testimonis que t'estan explicant les seves vivències i que suposo que es crea un clima especial? Molt especial, perquè a més intentem recollir les veus del territori, no? I el territori parla amb un llenguatge concret i intentem recollir-lo des d'aquí, no? des del documental. I llavors, bàsicament, bueno, és això, que sento que és molt apassionant. Hi ha un moment també de documentació històrica, suposo, abans de començar a fer tot el treball de camp. Sí, jo havia llegit el llibre del Ramon i m'havia informat bastant i fins i tot a nivell ideològic sentia algun tipus d'afinitat. Llavors, quan em va arribar l'encàrrec, va ser molt, molt ric en aquest sentit. Com va ser el moment de parlar amb Joan Busquet, que va ser company de Ramon Vila? Pues va ser fantàstic perquè vam anar justament amb el Pep Carr, que és historiador, a Normandia, i vam anar a casa seva i, clar, és l'únic maqui, l'últim maqui en vida, no? I va compartir un any amb Ramon Vila, cap de vila, i, per tant, és la història en vida. Has triat també per el documental una estètica, una imatge que ens transporta a aquell moment. Sí, intentem això, no?, que tota estètica narra, i en aquest sentit el blanc i negre, que és auster com era el Ramon, crec que va en la direcció del que volíem explicar en el documental. Uns 45 minuts que podrem veure a les televisions locals el dia 17 d'abril. Quant de temps has estat per poder fer aquest projecte? Bueno, hi ha el Covid pel mig, però més o menys el procés és d'un any, sí? I sobretot es completa amb la figura del Joan Busquets, que és aquest maqui que, evidentment, ens parla de la seva experiència a la guerrilla i és molt interessant. Com és el moment de la presentació que veu fer aquí a Castellnou? El moment de compartir-ho i d'obrir el projecte al públic d'aquí, del municipi? Doncs déu-n'hi-do, hi havia molta gentada, hi havia molta expectació, sembla que és un tema que interessa molt, i la memòria històrica, doncs, potser no s'ha fet gaire bé durant un temps i ara està una mica despertant, i sobretot això, hi havia molta expectació i va funcionar molt bé.
Oriol, gràcies per acompanyar-nos avui al Connecticut i el dia 17 d'abril, a 2:15. Podrem veure a les televisions locals el documental que repassa els últims passos de Ramon Vila. Moltes gràcies, Laia. Ha quedat apuntadet, el dia 17 d'abril, a 2:15 del vespre, el documental del Ramon Vila Capdevila a les televisions locals.